fer bombolles, que tinc un tassó ple d'aigua i sabó, i sabó, i sabó. Mira com voleien i brillen al sol, tot fent tornassol. Nens i nenes, com esteu? Bueno, des d'infantil us estem proposant una activitat sobre bombolles, perquè sabem que us agraden molt i molt i molt les bombolles. I per disfrutar una mica podem agafar, si trobeu, podeu anar a comprar per fer bombolles, o si no, el podeu fer vosaltres, amb aigua i fairy. Mira, podem anar fora, que ara podem anar fora, i podem jugar a fer bombolles, com ho heu vist que fèiem nosaltres, que és molt divertit i us agrada molt. I si no, també podem fer una altra activitat que és molt xula. Mira, aquí tenim els 4 recipients que posarem de diferent color al sabó. Aquí tenim els colorants o pintura, i hem triat el color vermell, el color groc, el color verd i el color blau. I farem bombolles de colors. Us voleu apuntar? Ara que ja tenim tot el sabó amb els colorants que hem decidit de fer de color, començarem a fer bombolles, a veure si surt bé. Perquè a vegades costa fer les bombolles amb això. Han de sortir de color vermell, Si no surten i els vostres pares us volen ajudar, podem agafar una palla i bufar, no tragar, bufar cap en fora. Però això els pares, I veurem com es fan bombolles de colors. Aquestes són de color vermell. Després ho podem deixar secar i deixar-les totes aquí. Ara podem agafar un altre paper i fer-ho del color groc. Si ens surt amb això, que a mi no m'ha sortit gaire bé, ara... I si no, com hem dit, que vinguin els pares i us ajudin, que bufin cap a fora. I sortiran moltes bombolles del color groc. I en podem fer dels diferents colors. Quan s'assequi veurem els resultats. El groc... Anem a agafar un altre paper, ara del color blau. Mireu, agafem la palla, o això, ho provo un altre cop. Veus, no em surt pas bé, això. I van sortint bombolles de color blau. I ara podem provar les bombolles de color verd. Mireu. I ara tenim totes les diferents bombolles dels diferents colors. Podeu passar una bona estona fent bombolles amb els vostres fills.